de la Serra Cavallera al Ripollès. Cel ben net de núvols a primeres hores del matí, fotografia de com despuntava la jornada des d'Ivars d'Urgell, 4 núvols, també aquest sol que s'imposa des de Vic, també amb aquest cel ben blau, i una altra fotografia aquí en presència de més núvols baixos a la mateixa línia de la costa des de Cabrera de Mar, també amb el pas de les hores s'han anat trencant. Anem a veure com tenim la situació actual, ho fem amb les nostres càmeres en directe, doncs que ens deixen veure com tenim ara la situació. En presència d'alguns núvols baixos, una miqueta de mala visibilitat a Roses, 16 graus, 90% d'humitat. Un panorama doncs, amb aquest cel més net de núvols, més blau des de Montserrat, 14 graus, 60% d'humitat. Una altra imatge en directe des d'Amposta, també amb aquest mateix panorama, a bona part del territori, 15 graus, 90% d'humitat, i també des de Viella veiem aquest panorama d'estabilitat, de sol, 9 graus, 75% d'humitat. Unes temperatures que avui a primeres hores del matí s'han mantingut en valors molt semblants als d'ahir, més altes a la mateixa línia de la costa, mínimes de 17 graus, la més alta a Barcelona, 14 a Tarragona, 14 a Granollers, cap a l'interior 7-10 graus en alguns sectors, i encara en punts d'alta muntanya li costa aquest termòmetre de pujar durant les nits i matinades, 3 graus avui o també aquests 3 graus a Das a la Cerdanya. Una situació encara marcada, tot i aquests cels blaus que hem anat ensenyant, per aquest temps insegur, per aquest aire fred a les capes altes, i tot plegat es tradueix en nuvolades i ruixats de tarda. De moment, aquesta pertorbació que se situa a l'oest de la península ens anirà enviant de cara a les properes hores algunes bandes de núvols, i ja les nuvolades començaran a créixer a partir de migdia cap a punts, sobretot del Pirineu lleidatà. De moment, però, encara pocs núvols, i ja veiem aquests núvols que van arribant, i aquesta seria la tendència de cara, com comentàvem, migdia, primeres hores de la tarda, amb alguna nuvolada i fins i tot ja amb alguna gota, amb algun ruixat esporàdic que es pogués deixar escapar ja amb més intensitat i amb més extensió, aquests ruixats de tarda en punts del Pirineu, Prepirineu de Lleida sobretot. No es descarta alguna tronada també que pugui arribar al Pirineu Oriental, i també aquestes nuvolades i ruixats cap al massís dels Ports, fins i tot alguna gota, algun ruixat cap a Ponent. A la resta, temps més estable i tot plegat acompanyat d'unes temperatures altre cop altes. Molts valors que tornaran a arribar a aquests 24-25 graus puntualment per sobre cap al Pla de Lleida, interior de les Terres de l'Ebre, rondant aquests 29-30 graus. Algun ruixat també cap a València, interior de Castelló, i en canvi un panorama de més estabilitat cap a les Balears. Els propers dies continuem aquesta setmana amb aquesta mateixa tònica de temps. Més sol al matí, nuvolades de tarda. Demà creiem que les nuvolades no seran molt significatives, sí que de cara dissabte i diumenge aquests ruixats, aquestes tronades, i sobretot dissabte guanyarien una miqueta més de protagonisme. Per això hem marcat aquests dos símbols de ruixats, i amb unes temperatures que en presència de més núvols i una miqueta més d'inestabilitat migdia-tarda tendirien a recular una miqueta. I una fotografia altre cop, aquesta d'ahir, aquesta tempesta que descarregava a Alp, a la Cerdanya, com veus, Ariadna, aquests ruixats tronades que es tornaran a repetir aquesta tarda. Gràcies. Fins després, que vagi bé. Aparc and Go patrocina aquest espai. 9:39, anem a donar un cop d'ull al trànsit. Anem-hi, fem un cop d'ull perquè ha millorat i molt, sobretot, començant per aquestes càmeres de la ronda que feia una estona estaven complicades perquè hi havia hagut un cotxe que havia quedat en pana justament